Hola a tots, benvinguts a un nou vídeo. En aquest vídeo parlarem del zoom òptic dels mòbils i quins són els mòbils que tenen més zoom òptic, no? Jo crec que el tema del zoom òptic és de les poques coses on els mòbils estan millorant actualment. En tot l'altre jo veig que estan bastant estancats i a part de la potència que sempre generació rere generació van millorant una mica, doncs una de les poques coses que es veu que va millorant, sobretot en aquest 2019 i en aquest 2020, és el tema del zoom òptic. Avui veurem els mòbils que tenen més zoom òptic del mercat i em centraré principalment en el 2019 i el 2020, que serien tots aquells mòbils que podem trobar a la venda actualment, no? Però és cert que hi ha hagut mòbils amb més zoom òptic, concretament el Galaxy K Zoom i el Galaxy S4 Zoom, que més que mòbils eren càmeres de fotos amb una pantalla tàctil, però que ja són molt antics i que no podem trobar al mercat ni tampoc serien gaire útils actualment, no? Perquè estan obsolets. Bé, doncs el mòbil amb més zoom òptic del mercat és el Oppo Reno 10 vegades zoom. Les dades per saber quin és el zoom òptic que tenen les he tret majoritàriament de la pàgina d'Ixomark, que és una pàgina suposadament professional, tot i que ja sabeu que moltes marques, especialment de telèfons mòbils, paguen per aparèixer, i si voleu ja farem un vídeo a part comentant proves i coses d'aquestes. Bé, doncs l'Oppo Reno 10 vegades zoom, per mirar quin és el zoom òptic que té un mòbil i comparar-lo amb altres, hem de mirar el focal equivalent que té el sensor de càmera que està dedicada al zoom. En aquest cas tenim un focal equivalent de 130 mil·límetres. Aquest número també s'utilitza en fotografia pels objectius i és el número que més ens servirà i millor per saber quin és el zoom òptic d'un dispositiu. Aleshores, aquest Oppo Reno 10 vegades zoom, com us he dit, té un focal equivalent de 130 mil·límetres i que si el comparem amb el sensor primari, que té 26 mil·límetres, doncs la seva relació és de 5 vegades més gran i per tant podríem dir que té un zoom òptic de 5 vegades, tot i que com veieu el mòbil es diu Oppo Reno 10 times zoom, com si tingués un zoom òptic de per 10, tot i que no és veritat, ja que com suposo que sabeu, hi ha moltes marques que en comptes de parlar del zoom òptic parlen del zoom híbrid, que seria un concepte una mica creat pel màrqueting i que no seria gaire científic, no? En segona posició trobaríem el Oppo Find X2 Pro. Aquest Oppo Find X2 Pro doncs també és de la marca Oppo i segons la pàgina d'Ixomark té un sensor teleobjectiu amb un focal equivalent de 128 mil·límetres. 128,77. Com veieu és molt exacte, a diferència de l'altre, i no sé si és que en aquest d'Ixomark l'ha provat més o no sé quin és el motiu, és a dir, tinc els meus dubtes de que siguin el mateix, tot i que aquest és de 13 megapíxels i aquest també és de 13 megapíxels. Bueno, aquest té una obertura de f3.0 i l'altre té una obertura també, no ho sé. Tinc els meus dubtes que siguin el mateix, no? I potser doncs estarien empatats. Però bé, segons DxOMark diríem que aquest té una mica menys de zoom, tot i que la relació respecte al sensor principal també seria de 5 vegades, o quasi 5 vegades. En tercera posició trobarem un doble empat amb el Huawei P40 Pro i el Huawei P30 Pro. Aquests dos dispositius tenen un sensor teleobjectiu amb un focal equivalent de 125 mil·límetres. Que respecte al sensor primari, que aquí diuen que és de 23 mil·límetres, tot i que l'UPAR, suposo que l'app de càmera el defineix com a 27 mil·límetres, bé, més o menys seria també unes 5 vegades si aconseguir... Bé, més o menys un zoom òptic per 5, no? I, bueno, en el P30 Pro, a veure si trobo... Què passa aquí? Bé, si ho trobés, aquí, té un sensor teleobjectiu de 125 mil·límetres també. Molt bé, ara baixem bastant i passem al Galaxy S20 Ultra.
Aquest dispositiu d'Exomark encara no ha fet la seva review i ens fiarem d'una pàgina que es diu Android Pit. Aquesta pàgina a mi m'agrada bastant, és bastant crítica, sobretot amb la càmera dels mòbils, i doncs això, ens fiarem dels seus números, que diu que té un teleobjectiu amb un focal equivalent de 102 mil·límetres, que comparat amb el teleobjectiu de la càmera principal, que és de 26 mil·límetres, vindria a ser un zoom de 4 augments, no? És bastant menys que la competència, tot i que sorprenentment el model de la càmera de l'S20 Ultra sembla més gran i, bueno, també hem vist que Samsung, o que pel que jo sé, Samsung no ho anuncia com que tingués un zoom òptic per 4, sinó que directament es refereix a que té un space zoom de 10 vegades i crec que intenta amagar, no, la xifra de que és un zoom òptic per 4, potser per no reconèixer que és pitjor que els seus contrincants, no ho sé exactament, però és una cosa que bastants fabricants fan. I després trobaríem el Xiaomi Mi 10 Pro i el Xiaomi Mi Note 10 que jo tinc, o Mi Note 10 Pro, sí, que aquest Xiaomi Mi 10 Pro, segons d'Exomark, té un sensor telefoto amb un focal equivalent de 94 mil·límetres. I com podeu, que respecte als 25 mil·límetres del sensor principal, donaria 3,76. Aquí he fet la divisió a la calculadora. Té exactament les mateixes càmeres que el Xiaomi CC9 Pro o Mi Note 10. Com podeu veure, també té un sensor de 94 mil·límetres, però que, com ja heu vist, Xiaomi publicitava que tenia un sensor zoom òptic per 5, quan no és així. Molt bé. Ara anem a veure una mica el futur, no? Perquè hi ha dos mòbils que s'han presentat o semipresentat que tenen zooms òptics millor, no? Un d'ells és el Vivo Apex, no sé on tinc això, aquí al YouTube. El Vivo Apex 2020. Aquest mòbil és un concepte de mòbil, però conté una tecnologia que suposo que en un futur proper, finals d'aquest 2020 o potser principis del 2021, veurem. I és el tema d'un zoom òptic continu o variable, que no sabem realment encara com està fet, però que ens diu que aquest Vivo Apex tindrà un zoom òptic de 5 a 7,5 augments. Ja veurem com es fa. Aquí la demostració sembla que sigui un simple retall de les fotos, com ara veureu. Bé, si surt, que no sé si sortirà. Apex 2020想要更好地解决这个问题，我们给出的解决方案就是把一颗可变焦的专业级镜头放入 Apex 超薄的机身中。类比相机来说的话，我们就是把当前手机行业里常用的定焦头换成了变焦头。Bé, que seria aquest concepte, no, que es pot anar regulant així. Ja veurem com quedarà tot i si és veritat o no. Després tindríem el Huawei P40 Pro Plus, no? Té un nom una mica estrany, però és un Huawei que, com vam veure a la seva presentació del P40, té un zoom òptic per 10, segons ells. Encara no ha sortit al mercat, però de ser així, aquí si fem zoom potser es veu o no. No, aquí no és. A la següent fotografia. Aquí doncs diu que té un zoom òptic per 10 i bé, després els seus càlculs híbrids i tal. Aquí baix, no sé si es veu, però diu Long Range Telephoto Lens is 240 mil·límetres. The main lens is 23, em sembla, mil·límetres. Bé, que seria un zoom òptic per 10. Aquest, teòricament, ha de sortir abans de l'estiu, no? Crec que és un terminal molt interessant, sobretot pel tema del zoom. Després, com a cosa anecdòtica, bé, a part de tots aquests dispositius que us he explicat, hi ha més dispositius, òbviament, que tenen zoom, però tots ja tindrien un zoom de 3 o inferior. Com a cosa anecdòtica,
els Samsung Galaxy S20 i S20 Plus tenen dos sensors que tenen un focal equivalent bastant similar, no? Crec que seria de 24 a 26 mil·límetres o una cosa així, però un l'anomenen sensor wide angle, que seria el sensor principal, i l'altre l'anomenen telefoto. Samsung no ens diu el focal equivalent, sinó que ens diu l'angle de visió. Un sensor amb un gran zoom, no? Tindria un angle de visió molt tancat, no? Que és el que sol passar. Com és el cas, per exemple, com veieu aquí a la dreta de tot, a l'S20 Ultra, que tenim un element que marca 24 graus. Això seria un sensor molt tancat. Però en el cas de l'S20 Plus i el S20 normal, el sensor telefoto té 76 graus, que seria pràcticament el mateix que el sensor principal, que té 79 graus. És bastant curiós això. I res, volia comentar, teòricament anuncien que té un zoom per 3, tot i que diuen que és un zoom híbrid per 3, però de zoom òptic real seria respecte al sensor principal un 1,02, super insignificant, i no sé per com han fet això, ja ho descobrirem en algun dia, suposo. I bé, això és tot.